Gràcies. Comencem un torn d'intervencions. Qui vol fer ús de la paraula? Hi ha algú? A veure, començaré jo, que no comença ningú. Primer, em felicito per aquestes investigacions que heu fet i que ens acabeu d'explicar. I coincideixo des d'un punt de vista, diguem-ne, intel·lectual a les conclusions a les quals heu arribat. No perquè jo les tingui prefigurades, sinó perquè en el transcurs de la vostra exposició em sembla que són unes conclusions molt lògiques. Dit això, Josep, hi ha aspectes que segurament des de la meva modèstia hem de cuidar, i és el que fa referència als aspectes perceptius i en concret perceptius pels interns afectats. No cap dubte que la percepció s'ha de tenir en compte, perquè la percepció és un element important des d'un punt de vista de tot el que fa referència a les dinàmiques de recuperació, de rehabilitació i de reinserció. Però les percepcions no es poden donar, si és que això ha estat així, en la part que ha estat així, com a fets, són percepcions. Igual que aquells que fan la regressió també tenen una percepció, i tenen també una percepció no només perceptiva, subjectiva, que també, sinó des d'un punt de vista de l'aplicació d'unes normatives i un d'allò. Simplement a efectes, no d'una crítica, sinó a efectes que és bo conèixer les percepcions, però aquestes percepcions no tenen per què correlacionar amb la, com diria jo, entre cometes, amb la idoneïtat o la justícia, dient entre cometes, de la... Ara, dit això, estic totalment d'acord amb tu. O sigui, al final, el criteri dit d'aquesta manera. Per què passem a una persona de tercer grau i per què la regressem del tercer grau al segon grau? A part de l'imperatiu legal. Per què ho posa la llei, no? La primera està claríssima, és perquè la pena s'orienta a l'educació i a la inserció. I, per tant, quan es donen unes circumstàncies que la pròpia llei, però el sentit comú i la investigació, la doctrina, determina, és sempre, el criteri és, sempre que una persona pugui estar en tercer grau, mai ha d'estar en segon, per principi. Sempre que una persona pugui estar en llibertat condicional, mai ha d'estar en tercer grau. Vull dir, el sistema ha de jugar des de la màxima favorabilitat de la reeducació i de la inserció. Sabent-hi que aquesta favorabilitat juga amb un principi que d'alguna manera frena aquesta aposta. Una primera que seria molt discutible és fins a quin punt els aspectes, diguem-ne d'alguna manera, de fre, l'aspecte d'infracció i de constatació de la infracció, comporten un element important des d'un punt de vista de modificació de la conducta en sentit positiu. Dit d'una altra manera, si amb una persona que està fent malament les coses no li diuen res, segurament no tindrà elements per canviar. Per tant, fins a quin punt, no per la regressió, però inclús aduc la regressió, pot ser un element que ajudi a la reinserció. Ho agafo d'una manera molt... no com un element principal. Hauria de ser en casos molt excepcionals i molt estudiats. Una altra podria ser quan la regressió ve donada des d'una perspectiva d'una garantia social. Dic d'una altra manera. L'operador penitenciari es mou, com acostuma a passar sempre en el món de l'execució penal, entre l'equilibri, si és que es pot parlar d'equilibri, de dos interessos o de dos finalitats, que són més que interessos, finalitats que són contraposades. D'una banda, el sentit comú i la llei diu, escolti, vostè ha de fer tot el possible perquè aquesta persona progressi, i per tant perquè l'inserti. Però al mateix temps, faci vostè en cura, perquè si comet un delicte com a conseqüència d'una manca de cura de vostè a l'hora de fer això, escolti, vostè està assumint responsabilitats com a mínim morals des d'un punt de vista del que ha passat. Des d'aquesta perspectiva, de vegades la regressió pot ser un element, entre cometes, de garantia davant de conductes que apunten de forma molt clara a una possibilitat de comissió d'un nou delicte. Ara estic pensant. Tot això és molt fàcil de dir-ho aquí davant d'un micro, però el de fer-lo en la pràctica és molt complicat. Quin és el valor que jo dono a la investigació que acabes de presentar? La primera és la pregunta, l'interrogant. Escolta, això va bé,
perquè en principi la xifra és important de regressió. Per tant, el primer que hem de pensar, escolta, mirem-lo en profunditat, tu has dit, revisem-lo tot, perquè el que hi ha un percentatge important de regressions, haurem de mirar si de veritat es donen en el supòsit de que siguin bones aquestes circumstàncies de les quals jo he parlat d'aquella manera, que d'alguna manera justifiquen la regressió. Vull dir, la regressió hauria de ser la decisió quan no quedi una altra que la pugui evitar. A no ser que sigui en un mandat judicial, a compte si és que ha comès un nou delicte presumptament, i l'òrgan judicial que intervé, dir, escolti'm, vostè dictaria la presó provisional i per tant acabem, d'això no estem parlant ni tu ni jo. Per tant, en els altres sí que el principi hauria de ser la regressió s'acorda quan no quedi més remei, és l'últim recurs. Des d'aquesta perspectiva sí que estic amb tu de que primer hauríem de revisar segurament procediments preventius, per tant, tot el que sigui la formació i la informació des d'un punt de vista de quines són les regles del lloc, que segurament es fa també d'una forma verbal, però que no està de més fer-los, com tu has dit, des d'un punt de vista de quins són el catàleg, la carta de drets i deures de l'Inter que està en règim obert, que està en tercer grau. Jo crec que és una proposta totalment raonable i positiva. Una altra, el que la supervisió sigui una supervisió activa i per tant des d'aquest punt de vista que comporti una interpel·lació no tant de vigilància i de supervisió en el sentit negatiu de la paraula, sinó des d'un punt de vista d'intercanvi que permeti veure de forma anticipada determinats tipus d'actituds, de sentiments, d'emocions, de percepcions, de conductes que apunten cap a un, entre cometes, fracàs. Segurament també això es fa, estic segur que es fa. En Pere ens ho podrà dir amb molt més coneixement de causa que jo, que ja estic fora d'aquest d'allò i per tant una mica estic equilibrant. Però no cap dubte de que tot això sempre és revisable per veure si és perfeccionable. I després hauríem de veure, tu ho has dit, si alguns casos que han regressat tornen al tercer grau i altres, una majoria molt gran, no tornen, quins són els factors o els valors que possibiliten aquesta regressió, aquesta nova progressió o no, i fins a quin punt o són massa exigents o són suficientment exigents, o de vegades, tenim en compte com la temporalitat juga en el tercer grau, resulta que hi ha un problema de temporalitat. O sigui que la pròpia dinàmica de les coses, que és revisable i canviable, fa que en molts casos acabi anant en segon grau perquè, per dir-ho així, entre cometes, no dona temps de fer una revisió. Disculpa, m'ha allargat massa. Les intervencions. Sí, hola, buenas tardes. Para romper el hielo me presento Patxi Blázquez, abogado y criminólogo. Tuve la oportunidad incluso de trabajar en una prisión, pero hace muchos años. Bueno, primero felicitar por las investigaciones y reflexión, pregunta, ¿no? En la primera investigación, si se han planteado o cómo está ahora la posibilidad de hacer mediación penitenciaria, que se hablaba mucho antes. Y no solo entre los presos, sino entre presos y funcionarios de interior. Yo creo que sería muy interesante, si hay esa, me ha parecido ver abundante, en demasía violencia intrapenitenciaria, bien, antes de, ¿no?, como en cualquier otro tipo de mediación, antes de aplicarse las sanciones disciplinarias correspondientes, pues que se utilizará más o se implementará, porque me suena que el Lledoners había un programa, pero no, yo entendía que no era bien la mediación, ¿no? La mediación desde el profesional exterior, facilitando ese diálogo y previniendo también incluso esas pequeñas violencias que pueden existir. Por tanto, pregunto ese tema. Y respecto a la segunda investigación del profesor Cid, bueno, me parece un número pequeño, ¿no? 52 personas, pero muy interesante, ¿no? Que se han analizado muchas cosas. Y, bueno, pregunto si en alguna de estas situaciones de regresión, que no me ha quedado muy claro, si son del tercer grado régimen ordinario, del régimen abierto, si se ha encontrado con las situaciones que a veces nos encontramos más frecuentes de lo que parece, que en ese tercer grado régimen abierto, incluso con pulsera electrónica,
Y al cabo de los meses en que tarda en resolverse en los juzgados de vigilancia penitenciaria o la audiencia provincial, son regresados, ¿no?, después de esa situación de libertad por la oposición que hubo en su momento del fiscal a esa forma, ¿no?, de cumplimiento también con la llamada pulsera electrónica, que es terrible, ¿no? Me parece una situación terrible. Entonces, dentro de mi perspectiva crítica, como no podría ser de otra manera, cuando estaba dentro y ahora más, ¿verdad?, que estoy fuera, es que hay una cierta discrecionalidad y efectivamente no están claros, o lo que puede estar al día hoy, de esos criterios, tanto de progresión como, más importante, en lo que suponen las regresiones de grado, ¿no? Pero lo ampliaría a los permisos de salida, etcétera, etcétera. Son los criterios, como muy práctico, en los que los internos sepan a lo que estar, aparte de todos los programas y toda la cuestión técnica. Y terminaría haciendo la autocrítica a nuestro colectivo, y es que, a pesar de que finalmente y fui uno de los técnicos que trabajé en esa materia, de que se establecieran, ¿no?, de que por fin hubieran los servicios de orientación jurídico-penitenciarias, de asesoramiento en las prisiones, y a 6 años vista, este año pasado que estuve otra vez haciendo el servicio, al principio y al final, un poco para ver cómo estaba, no es un análisis, una investigación que seguramente habría que hacerla, y es que el servicio ha absorbido a lo que había antes, ese grupo, y que sigue existiendo, ese grupo especializado de abogados de penitenciario, que lo que se hacía era recurrir más. Creo que se ha absorbido, que se han limitado esa queja, digamos, o esa capacidad de recurso. Por eso digo que la autocrítica, que nuestro colectivo, en fin, por esas faltas de coordinación y por muchas razones, no exista ese o no se implemente más la práctica efectiva del derecho de defensa, ¿vale? Porque cuando dice el señor Cid de que se recurren poco las regresiones, que es un tema fundamental recurrirlo, y es posible que por las motivaciones que ha dado de esas regresiones, no se puede regresar a una persona sin investigar que haya una nueva imputación en un permiso que seguramente no conducirá a nada, ¿no? Esa discrecionalidad de la administración hay que corregirla a través de los tribunales, ¿no? No puede ser de otra manera, ¿no? Afortunadamente, con los juzgados especializados y en una audiencia que tenemos especializada, y si es necesario, a las instancias superiores, ¿no? O sea que dentro, en fin, de este comentario, reflexión, preguntas y tal, insisto en la crítica también de que los abogados no lo estaremos también haciendo correctamente. ¿Pregunta está? Bé, jo en primer lloc dic que el tema de la mediació penitenciària en les infraccions o en els procediments sancionadors no el conec en profunditat. Sí que és cert que, per exemple, el centre penitenciari Lledoners té mòduls de convivència, que si més no també és alguna cosa que es va intentar extrapolar a altres mòduls del centre, però té més a veure amb el dia a dia i amb la convivència en aquells mòduls, no només amb els temes de les sancions. Què passa? Que el que nosaltres justament dèiem és que el que ens sembla que hem detectat és que hi ha un subregistre de les infraccions i que segurament aquest subregistre en realitat s'està donant perquè o bé els tècnics consideren que aquella conducta no és tan greu com perquè hi hagi una sanció, amb la qual cosa són molt més flexibles i pensen que potser es poden resoldre d'una altra manera sense necessitat d'arribar a la sanció i que probablement únicament s'està sancionant aquelles conductes que realment comporten una gravetat per al nostre sistema i que hi ha una conducta violenta important. Bueno, jo contestant a la intervenció del director, a veure, és que ja
t'has contestat molt a tot, has anat fent tot un discurs que estic totalment d'acord. Només per, en fi, per dir alguna cosa sobre la crítica que feies de la percepció, és veritat, és a dir, nosaltres preguntàvem als interns sobre la seva percepció de justícia i pot ser inadequada, vol dir, pot dir, tindríem que haver vist, ja he dit que una de les limitacions de l'estudi és no haver consultat també als tutors i veure una visió, la seva percepció, però de tota manera, dit això, estic d'acord, crec que és important, és a dir, crec que tenia que els... A parlo en general, és a dir, que qualsevol persona que usi serveis públics, és a dir, jo, els meus alumnes que usen la universitat, és a dir, la percepció de justícia de les persones que estan a presó complint una condemna, qualsevol persona, és a dir, aquesta idea és a dir, hauríem d'intentar, és a dir, seria un, és un objectiu bo, crec jo, aconseguir que tothom percebi com just el que està passant, inclús el càstig. Jo crec que una persona pot percebre que el tracte que rep en una presó, i crec que tal, és perfectament just perquè, escolta, a més és que es treballa per aquest objectiu, no? No estem treballant tots per aconseguir que, les, que es doni el tracte adequat a les persones, que si hi ha una regressió sigui perquè és necessària, i a, mi, a nosaltres ens alegrava veure, que a la Beatriz i a mi ens alegrava veure alguns casos que em deien, és que jo, la regressió me fue muy bien, me fue muy útil, és a dir, una mica el que tu has dit, me fue muy útil, i per tant vol dir que els professionals van fer una regressió que era totalment adequada, que... Bueno, pues no sé, clar, és, ja, un diu, és que és difícil que, clar, si a mi m'han regressat, jo pugui considerar just això, no, però la justícia no és només els resultats, és el procediment. Llavors, una mica aquí de lo que estem parlant és de la justícia del procediment, d'intentar que i crec que es pot aconseguir a tot arreu, i a presons també, i crec que això és una mica la idea, i clar, la percepció en aquest sentit és important. Ara, dona la raó, és a dir, caldria haver escoltat altres persones, a part de mirar els expedients penitenciaris. I una cosa que ja hem discutit moltes vegades, també m'agradaria discutir-la una mica, és aquesta qüestió de la societat, que sempre parlem, no? Clar, quan regressem algú, està clar que és indiscutible que, a l'admissió penitenciària té una responsabilitat social, i quan regressa una persona té l'absat de que la seva funció és la rehabilitació i té que impedir que aquella persona cometi delictes. Això està... Penalment exigible. Totalment exigible. Totalment exigible. Però la nostra responsabilitat va, estàs d'acord amb mi? Va, mentre està en tercer grau i després. I després. És a dir, clar que quan ha acabat la condemna nosaltres dius, bueno, però si... No, no. És a dir, l'administració penitenciària, jo crec que, vaja, tots els que treballen allà pensen en el futur d'aquella persona, i el nostre èxit és que aquella persona no torni. I per tant, la nostra vida no acaba. Aquí, per tant, la qüestió és important, perquè si tu regresses a una persona, si és útil, perfecte. Si, com has dit, tu serveis perquè aquella persona s'encarrili, perquè reprengui el programa de rehabilitació, perquè moderi la seva conducta, si realment és una conducta violenta, que és indiscutible. I segur que cal fer-ho. I jo, a més, crec que cal fer-ho, sempre cal fer alguna cosa. És a dir, que cal fer alguna cosa, estic d'acord. El tema és si cal regressar. Sempre, no dic en tots els casos, almenys aquesta és la discussió que plantegem. Però la nostra responsabilitat, i això estem d'acord, va cap al futur. És a dir, no... Bueno. I, lo de més, estic totalment d'acord amb el que has dit, només per discutir una mica. I respecte de la teva intervenció, bueno, en la pregunta de relativa a si ja... Crec que no teníem cap cas, dels 52 casos, no hi havia cap cas de pulsera. És a dir, no vam tenir cap cas de... Tampoc són molts els casos que hi ha, no? Crec. I llavors no va caure no, cap cas, i no va haver cap cas que li revoquessin en aquest supòsit. Per què la gent no recorreix? Bueno... A vegades potser... És que no ho sabem. Per què la gent no recorreix? Potser no confien molt que això funcionarà, no, que sigui útil, potser dura molt temps, tot això és molt llarg, no solventa el problema, vol dir, en el fons ja tot està una mica... No? És a dir, és veritat que el número de persones que van recórrer, alguns van guanyar el recurs, una part petita van guanyar el recurs, i l'administració òbviament va canviar el seu criteri, però va passar molt temps. És a dir, no sé si el recurs és la via, és a dir, nosaltres una mica la idea és potser millor decidir-ho tot en primera instància, tot el que s'hagi de discutir, més que esperar el recurs, perquè, per què hem d'esperar el recurs si potser podem anticipar les garanties inicialment?
Aquesta seria una mica la idea. Si podem anticipar... No, aquesta seria... Això és una mica el que la Beatriz i jo pensàvem, que potser això seria possible. Ja sé que això és complex, però ja ho he defensat diverses vegades davant de gent de persones. Bueno, a veure si això seria factible. Potser milloraria i escoltaríem a la persona i a la millor decidiríem igual la regressió, a la millor no canviaríem les regressions, és a dir, la taxa seria la mateixa. Però potser la percepció seria millor. I això potser és bo. Que la gent tingui una confiança en la idea, potser és bo, la legitimitat, la percepció de justícia, potser és positiu. Gràcies. Més intervencions? Sí, Paula. Gràcies. Soc la Paula Montero, soc directora general de Rehabilitació. Abans de tot, gràcies a tots dos, perquè ens aporteu com mínim un moment de reflexió i... Els que estan en el dia a dia sempre va bé, no?, el compartir aquests moments perquè ens ajuda bastant a millorar i us ho dic de cor, és a dir, sabeu que us ho dic de veritat. En relació al tema de risc canvi, en relació a la Marian, a mi hi ha una conclusió que has fet i que a mi em preocupa, perquè, i precisament l'has tornat a dir ara, no? M'agrada molt que s'hagi validat el risc canvi com una eina predictora vàlida per els quatre factors. Jo penso que això ens forteix, no?, les eines que utilitzem i ens aporta qualitat en la feina. Però el fet de que es pugui suggerir que nosaltres fem un subregistre de les conductes conflicte, no? I que si haguéssim, és el que jo he entès, eh? Si nosaltres registréssim més aquelles conductes, tindrien més capacitat predictiva, una mica és el que jo he entès, no? Que has dit, no? És a dir, estem no registrant algunes conductes que no les registrem perquè considerem que potser no són molt importants i per tant no les considerem, no les registrem, i això treu validesa predictiva en determinats moments perquè evidentment no totes les conductes queden registrades. És el que jo t'he entès. Si és així, jo prefereixo tenir menys capacitat predictiva en el risc canvi i que determinades conductes no siguin valorades, si no són realment importants i conflictives, perquè les conseqüències per l'inter i per la vida de l'inter el tenir una falta disciplinària són molt grans. Per tant, ja sé d'això, aquesta part de predicció del risc canvi en quant a les conductes, i menys si tenim en compte que les conductes disruptives afortunadament no són de molta gravetat dins dels centres. És a dir, que en aquesta línia jo crec que bueno, ja va bé. No? En relació al tema de la mediació que s'ha preguntat abans, respondre que sí que s'han fet ja diferents estudis i diferents experiències pilot de mediació penitenciària. S'han fet al centre penitenciari de Brianzú i s'ha fet al centre penitenciari de Quatre Camins, s'han fet per part d'entitats externes, no per part del personal penitenciari, sinó per part d'entitats externes, i de fet ara en l'ordre de subvenció que sortirà properament hem donat subvencions a entitats externes perquè puguin desenvolupar projectes de mediació penitenciària. Mediació penitenciària que implica intervindre davant conductes que abans podien ser objectes d'un expedient disciplinari com el que plantejava la Marian. No? En primer lloc, fins ara només les hem fet entre conductes conflicte entre interns, però per suposat que en el llarg recorregut, perquè en presons tot s'ha d'implementar amb tranquil·litat, però l'objectiu també és implementar-les en conductes disruptives entre funcionari i interns. Per tant, sí que estem en aquest camí. El projecte de Lladoners dona un pas més endavant en la línia que deia la Marian, i jo crec que aquí també en el projecte de Lladoners ajudarà a implementar un model de resolució alternativa de conflictes que doni lloc a que no aparegui l'expedient ja, és a dir, que ja no s'incoe l'expedient, sinó que ja s'entri directament en la via de resolució alternativa de conflictes, és a dir, que ja s'està treballant en aquest tema. En relació a l'exposició del doctor Cid, és que són moltes coses, és que podien estar aquí tot un dia de debat. En primer lloc, jo penso que nosaltres, i sobretot els professionals que estan en règim obert, intenten, i és molt difícil la tasca, de trobar l'equilibri correcte en la decisió. És a dir, quan fas la decisió, quin és el moment adequat per fer una regressió? Nosaltres intentem portar el tema al límit, i el límit a vegades està en quan tu preveus que ja estem propers a la comissió d'un no delicte, perquè no ens podem permetre la comissió d'un no delicte. Per això en el tema de conducta de consum és més fàcil, perquè és molt fàcil de visualitzar, perquè tu veus que bueno, té un consum però encara hi ha un cert marge, no hi ha un consum que li... Tu tens eines, tens elements de visualització que et permet saber on pots arriscar i fins quan pots arriscar. En altres aspectes és molt complicat. Quan tens un intern en delicte sexual, quan tens interns en delictes greus, realment greus, quan tens interns en problemàtica de salut mental important,
on és el límit? Quin és el moment per fer una regressió? Probablement el professional mai voldria, i a vegades nosaltres li diem, ells no volen fer les regressions, és un fracàs. La gent percep això com un fracàs realment de la seva feina. Quan tu has portat mesos i jo he treballat en medi obert fa molts anys ja, fa gairebé 30 anys, però he treballat en medi obert. I quan tu has de fer una regressió i després d'estar mesos treballant i barallant amb una persona, realment tu sents això com un fracàs. És dir, que no, per la gent de medi obert no és fàcil fer les regressions, però hi ha moments en els que la teva responsabilitat institucional i com a administració, que diuen abans, et porta que bueno, has de prevenir i has de passar cap endins, o penses que és el moment adequat per dir-li ei, tot té un límit, perquè si no acabaràs cometent un no delicte. Jo a vegades dic, a vegades determinats buonismes el que porten és a que l'inter al final acabi a dins però amb una condemna més i per tant és pitjor per ell encara. És a dir, que compta amb aquesta bueno, flexibilitat no tan així. En qualsevol cas, tens raó en moltes coses, és a dir, tens raó en que s'han de reflexionar sobre els criteris, s'ha de reflexionar sobre el procediment. En el nostre reglament de l'administració catalana ja consta la possibilitat de que l'inter sigui escoltat per part de la Junta, és a dir, i per part de l'equip, és a dir, ja hi ha una possibilitat, no s'ha posat en marxa habitualment, vale? no està desenvolupat, però sí que hi ha una mínima possibilitat. Nosaltres revisarem el reglament, es poden plantejar altres alternatives, jo no tinc, a mi no em preocupa, tot el contrari, jo penso que quan més escolti a la gent millor i quan més li pregunti millor, quan més elements de judici nosaltres tinguem per poder resoldre, molt millor. És a dir, que el problema està moltes vegades no en la por per escoltar el que et diu l'inter, sinó en l'eficàcia i en com en tot el procediment legal que nosaltres hem de fer, tot això com pot encabir, no? I com pot estar. Jo coincideixo amb el director general, jo no crec que hagi de ser ningú fora, dic el que deia abans, no? El nostre director general, que ha dit no estaríem d'acord en si ha de ser una figura externa o no ser una figura externa, jo crec que la pròpia administració ho pot fer, perquè crec que nosaltres intentem treballar amb garanties i amb objectivitat, no necessitem, en aquest nivell ja tenim després la instància superior del jutge que està en un altre nivell, no? Però jo crec que en aquest primer nivell coincideixo amb tu que bueno, la primera instància té prou elements com per poder fer-ho, no? Per tant, és un tema que ja t'he sentit diverses vegades i jo em comprometo amb tu, no, però, i ho pots repetir, però que jo em comprometo amb tu a parlar-ho i intentar trobar una alternativa, que no hi ha problema, que em sembla una idea que és treballable que es pot fer. Per tant, a mi el que més em preocupa no és tant quan fem una regressió, el que més em preocupa és la segona dada que tu has dit, i és quan triguen en tornar una altra vegada. És a dir, perquè la primera part jo l'entenc, la segona part ja sí que és responsabilitat nostra. És a dir, el fet de que quan un inter ja està dins, nosaltres ja hem fet una determinada acció de prevenció, com treballem això perquè l'inter torni una altra vegada a enxegar-se tot el seu procediment? I aquí sí que és on perdem els casos. Nosaltres hem intentat posar en marxa accions dins de la circular de llibertat condicional, ja t'avanço que no estan donant molts resultats. És a dir, que només la norma per si mateixa no sempre fa que les coses es mobilitzin, suposo que hem de fer més coses, però aquí sí que em preocupa realment les dades, i jo crec que aquí és on tot el sistema ha de fer una reflexió. I perdoneu el rotllo, també m'he enrotllat molt, però gràcies. Bé, en quant al subregistre, bueno, aquest que nosaltres hem anomenat subregistre, no afecta a la predicció de risc canvi, o sigui, les dades que nosaltres tenim el que diuen és que les infraccions no violentes incrementen el risc de que hi hagi infraccions violentes 5 vegades i les potencialment violentes l'incrementen aquest risc 11 vegades. Això independentment del registre. El que nosaltres diem és no perquè siguin més sancionades o en aquest sentit, no, el que volem dir és tingueu en compte totes aquestes coses, totes aquestes alteracions conductuals, podríem dir, o tot aquest mal comportament, sigui com sigui, sigui sancionable o no, perquè aquests ens poden donar indicadors de que aquesta persona en un futur es pugui comportar de manera violenta més greu. Que ara no ho hagi fet no vol dir que després no ho faci, al contrari, el que ens està dient és vigileu aquest senyor i amb les eines que teniu doncs intervingueu i gestioneu, que de fet és tota la filosofia aquesta de la predicció, és posem els ulls en aquestes persones perquè aquestes, per aquests factors concrets que tenen, són els que
potser acabaran fent alguna de les conductes que hem dit. Jo sempre meteu una mica que intervingui, perdó, Paula, i abans de contestar. Coincideixo plenament amb el que ha dit la subdirectora. És cert, tu ho has dit, i és cert, té tota la credibilitat, perquè és una investigació, de que el registre d'aquestes conductes mínimes i no mínimes comporta un element de predicció. Però el cost seria terrible. O sigui, jo em canso de predicar, l'altre dia predicava a una sèrie de directors i subdirectors i caps de servei de les persones de Tunísia, de que quina és l'essència del nostre sistema, que té molts punts forts, però que es basa sobretot d'una forma molt important, en l'actuació de la persona uniformada, que jo no vull dir de vigilància, que està dintre d'una galeria o que està dintre d'un pati. I és fer en el cada dia, d'una forma informal, vull dir, sense un procediment, una mediació. O sigui, el com resoldre els conflictes que es plantegen en qualsevol tipus de col·lectivitat i encara més en una que en la nostra, sense haver d'ir al procediment. Diu d'una altra manera, una presó, no sé si estareu d'acord, vosaltres sou els que governeu ara, no pas jo, però un centre penitenciari o un mòdul funciona bé quan el nombre d'incidents és el més baix possible i el nombre de sancions és el més baix possible. I això comporta, en tècniques estructurades de mediació o en tècniques no estructurades de mediació, un paper sempre de resolució dels conflictes en el que la falta disciplinària i, per tant, la sanció sigui també aquí l'últim recurs. Quan això sigui imprescindible per mantenir la normal convivència del centre o quan sigui un element de clar de seguretat des d'un punt de vista dels altres o quan sigui inclús des d'un punt de vista d'un element també de rehabilitació i per tant de l'educació de la pròpia persona que ha d'entendre que hi ha límits en la vida, igual que ens passa als adults. També hi ha un règim disciplinari per funcionaris i per aquells que no paguen hisenda i per aquells que salten les normes de circulació. Però jo entenc que el bon govern penitenciari no només des d'un punt de vista de l'orientació a la inserció, sinó des d'un punt de vista de fer un sistema més humà, comporta no estar massa orientats a la violència. La violència se'ns produirà, però com estem massa preocupats i ocupats per la violència, perdem de vista altres tipus de comportaments que en canvi són bàsics des d'un punt de vista d'un ambient més cordial, més humà, més relaxat i des d'aquest punt de vista més procliu a una progressió positiva. És la forma de pensar. Vaja, és que tampoc no hi ha molta discrepància, no? El punt, diríem, de lo que dius, Paula, de la reflexió potser és, tu has dit, a una persona que treballa en medi obert li costa molt fer una regressió, no? Li costa molt, li és molt difícil. I, bueno, perquè té la relació, és a dir, és el que ha supervisat a l'intern, no? I al final té que dir-li que ara fora d'ella. Bueno, aquí la qüestió seria si és bo, aquesta és la reflexió, si és bo que sí, que aquesta decisió no la prenc, és a dir, sigui algú altre, un òrgan, el de la presó, algú que tingui que hi hagi un procediment davant d'ell, mínim, que s'aleguin les raons, que en clau rehabilitadora, el que decideix, no en clau de càstig, en clau de decideix si això és necessari, si es dona una altra via, és a dir, delegar una mica la responsabilitat, que ja es fa, perquè diries, bueno, és que ja ho fa la Junta de Tractament, claro, bueno, pues la Junta, pues sí, però que faci, que llavors aquesta decisió sigui una mica discutida en la Junta de Tractament, que algú pugui donar les opinions, que hi hagi com un procediment, perquè la Junta de Tractament al final decideix en base a l'informe, no, en base a lo... Aquesta seria la cosa, però jo crec que finalment el que ha de veure com això es pot activar sou vosaltres els que veieu com funciona el sistema i si això té sentit o no té sentit. Però això és, potser li falta aquest punt, no? El punt aquest de dir, bueno, pues que la Junta de Tractament si ho decideix o qui creieu vosaltres tingui aquesta fase de prèvia i dir, bueno, aquí hi ha un petit procediment en tot això. Això seria una mica el punt, si és possible, no sé. Gràcies. Sí, una darrera intervenció. Sí, però com ha parlat abans estava mirant per si n'hi ha algun altre per... Endavant. Hola, bona tarda. És Jordi Gómez, el cap d'àrea de la SER d'aquí de Barcelona.
És pel doctor Cid, en això que parlaven de les regressions, quan a regressions d'alliberats condicionals ja es fa, el regressat d'alliberat condicional, abans de revocar-lo, se l'escolta, ell parla dels motius davant del tutor i segurament d'un psicòleg, parla dels motius, aquests motius després es parlen en junta i depenent del cas i de lo que sigui, si és per una causa nova o presumpta causa nova, a veure què ha explicat a l'intern, se li diu, nosaltres tenim totes les diligències judicials, només no la causa sinó tota la diligència, es crida l'intern perquè vingui, que expliqui pues, lo que vulgui. Nosaltres tenim les diligències i som policials i llavors contrastem amb ell el que ens explica. A partir d'aquí s'envia el jutge i és el jutge el que revoca. Es torna a cridar l'intern i se li explica la decisió. Hi ha dues persones que li expliquen la decisió, els motius i què hauria de treballar, que és el que es fica als informes, què hauria de treballar dintre. Seria en aquesta línia de treballar d'explicar l'inter i que conegui els motius de la regressió. En el moment de la llibertat condicional es fa, i m'imagino que semblant serà el de tercer grau en quant a la Junta. Puc contestar una mica? Sí. No, és que això és un punt clau, que va, vull dir, el sistema de llibertat condicional, el sistema que tenim és diferent, és molt, és a dir, tot aquest, que va, si incorporéssim tot això que el sistema que tu has dit de llibertat, que es fa llibertat condicional, que al final ho decideix el jutge, però amb tot aquest procediment previ que vosaltres feu, incorporar algo de la llibertat, de la filosofia de la llibertat condicional a la al tercer grau. Això seria una mica, seria tractar el tercer grau. En síntesi, la filosofia de fons seria tractar el règim obert com si fos una forma de llibertat condicional, perquè està també a prop, clar que tractar-la així. Aquesta seria una mica... Clar, la llibertat condicional és passar de llibertat condicional a tornar al règim ordinari. Aquí es parla de règim tercer grau a règim a segon grau, però hi ha un pas molt important, hi ha un salt molt important. Si assumim que hi ha un salt molt important entre una situació i l'altra, té molt sentit el que tu dius d'incorporar aquesta filosofia que ja teniu. Per tant, és només incorporar el que ja es fa a llibertat condicional, com tu has explicat molt bé, a l'àmbit del règim obert. Vull dir que seria, aquesta seria la idea, sí. Manel Capdevila, la darrera intervenció. Sí, moltes gràcies. Jo el que us voldria...